Aquest acte s'emmarca dins les activitats programades durant tot el mes d'abril amb motiu de la celebració del mes per valencià i del Dia del Llibre. Ja hem gaudit del concert de Pep Jimeno Botifarra, de l'espectacle Aparcats que feren per als alumnes de l'institut i esta mateixa vesprada hem presentat el CD 30 anys de l'Escola de Tabal i Dolçaina i en aquests moments, amb la celebració també de la Setmana del Llibre, és quan volem donar a conèixer aquestes publicacions. Bona nit, moltes gràcies per convidar-me aquesta nit i per haver fet que aquest llibre sigui possible. Jo puc dir-vos que la meva illa retrobada és, com aquesta setmana mateixa dia un gran poeta, que és Jaume Pere Montaner, és una retornada a aquesta illa llunyana i interior, però sobretot interior, que és allà, la infantesa diuen que és la pàtria que no podem oblidar mai. Jo el que sí que puc fer és llegir-vos un poema, perquè és l'únic que pot fer un poeta, no? Més que parlar de la seva obra, m'agradaria que escoltàreu el que jo vaig sentir quan vaig escriure aquest poema. I els versos ho diuen tot. M'inventaré un cel impossible i de sobte tindré el que vull. Allí la nit se'm farà primavera, blanca onada on m'he de rentar les mans ferides. Tancaré els punys per a replegar somriures en llavis de matinada. Els dits seran acer en lluita, continent immens de mirades sense mollons al seu abans. Estendré vespres amagant petits secrets que reomplin la vida. Núvols lents baixaran a les teulades, amb l'ària que ofega el vertigen, enyorant la promesa de la pluja. M'agradaria també compartir amb vosaltres aquests versos, així que espero que llegiu aquest llibre. Moltes gràcies i bona nit. Molt bé, ara ho farà en Rafael Escobar, va ser guanyador del Premi de Narrativa 2009 amb l'obra Històries espectrals. Bona nit. El llibre Històries espectrals pot induir a confusió, però no passa res, perquè normalment els títols no se fiquen per orientar, sinó per a desorientar el lector, encara que després quede explicat tot, no? Però així s'explica abans, perquè la mateixa solapa ja se diu per què. Jo avançaré també que encara que aparega l'adjectiu espectrals, no apareixen espectres, ni fantasmes, ni res que faci por. Apareix un únic espectre, que és la descomposició de la llum a través del prisma, en els 7 colors de l'arc de Sant Martí. I les històries que fa referència al títol passen cadascuna en un dels planetes del sistema solar i en un futur no massa concretat, però tampoc massa allunyat. Se dona una casualitat, que és la que ha inspirat també el títol, i és que, casualitat perquè segurament és casualitat i res més, però en la mesura que en el sistema solar se pugui parlar de colors definits, perquè no són definits, no és com un dibuix fet en colorins alpino, però sí que és veritat, Mart sempre se li ha dit el planeta roig, després ve Júpiter, que és més o menys ataronjat o salmonat, Saturn és directament groc, després ve Urà, que és verd claret, així jade, i finalment Neptú, que és blau, un blau bastant intens. I ens faltaria el morat, que li tocaria a Plutó, i Plutó no és morat, però vaja, com els astrònoms fa poc han dit que Plutó no és planeta, doncs m'han solventat el problema. Jo espero que ho llegiu, que vos agrade, i si ho llegiu i vos agrada, que ho conteu molt per ahir, perquè se'l compren també. Bona nit, Molt bé. A continuació serà en Francesc Montpó, autor del llibre De la fusta a l'aigua, que va ser guanyador del Premi de Poesia 2010. Bona nit.
En primer lloc, agrair a l'Ajuntament de Puçol i a l'editorial Onada per haver fet possible una joieta com aquesta. No pel contingut, sinó per la forma. Com que jo no vaig a fer-ho millor que els tècnics que han fet la solapa, us llegiré només les 3 línies de síntesi de què va el poemari i el primer poema del poemari. Diu, de la fusta a l'aigua és un poemari que assaja de captar amb un llenguatge fílmic tota una nit d'amor. El jo poètic es desdobla permanentment entre l'ull que veu l'escena, com la veuria el director de cinema, i el personatge. És una obra que, tot i no defugir les escenes més tòrrides del fet amorós, estan tractades amb molta delicadesa, ho diuen ells. El poemari es mou entre el classicisme dels referents i la modernitat fílmica de l'enfocament. Bé, és un poemari que està dividit en 6 parts de 7 poemes cada apartat i llegiré de la primera part, que és l'habitació, el primer poema. És quan l'amant està davant de la porta i esperant que l'amada li doni el permís per entrar a l'habitació. La porta. Més enllà de la fàtua rutina, t'enlaires, ara majestuosa i gentil, ara freda i misteriosa, servant la frontera del paradís. En tant que jo, serf humil, m'asseca als teus peus, o porta capriciosa, assajant les càbales del vell conjur. Sent solament fusta com ets, dona't ve el poder i la gosadia de barrar-me el pas a mi, que he estat ferit de sageta per l'infant de Venus. Colga, doncs, indiferència i joc i enderroca els murs de la distància que muir de desassossec. Moltes gràcies. Bé, per últim, serà l'autor del llibre Món Animal, guanyador del Premi de Narrativa 2010, en Jordi Colonques. Bona nit. Jo volia tornar a agrair als organitzadors del premi que m'hagueren donat el premi, ja que estic així. I bé, per fer una descripció del llibre, una descripció de tipus tècnic, en aquesta primera edició són 172 pàgines i a la portada podeu veure una il·lustració d'un goril·la, que és el goril·la Maliki, que en suahili significa el rei. El nom de Món Animal tindria un doble sentit. Per una banda, és un parc zoològic i és el nou parc zoològic de la ciutat. És un parc zoològic que l'han clavat en l'antic llit del riu. Recorda d'alguna manera a un espai que coneixem, que és molt proper. I la qüestió és que en aquest nou zoològic que substitueix a l'anterior se suposa que els animals han d'estar més a gust, han de viure en una llibertat que aparentment és real, però bé, no són lliures, és un parc zoològic. I de la mateixa manera com Maliki, el rei, que viu en un parc, en una llibertat que no és certa, la resta dels personatges de la novel·la, que jo n'he contat com una trentena, viuen aparentment molt feliços en les seues misèries quotidianes, però diguem que una mena de fatalisme cruel i determinisme de classe fa que per molt que ells s'esforcen en intentar eixir de la seva vida miserable, no poden evitar-ho. Per molt que s'esforcen, no poden. I bé, res, a mi m'agradaria pensar que és una novel·la d'humor, perquè jo l'he escrita amb aquesta intenció i això serà una cosa que ho haureu de comprovar vosaltres quan la llegiu. I moltes gràcies. Bona nit i sobretot benvinguts. I com fa una miqueta de calor, doncs bueno, que estem tots així en camisa, doncs per què no jo també, no? Bé, tots els ací presents sou coneixedors que l'Ajuntament de Puçol compta amb una dilatada tradició en la tasca de promoció de la cultura valenciana en totes les seues vessants. Des de fa 26 anys mostrem un fort compromís amb les lletres. 26, els anys dels premis de narrativa, 14, crec que portem ja, si no recordo mal, de poesia. Per la qual és una clara demostració de la importància
que té per a tots nosaltres el foment de la literatura i, per extensió, la transmissió de la seva riquesa. En la convocatòria de Premis de Narrativa i Poesia Vila de Puçol posem de manifest una aposta per la potenciació de les nostres lletres, una aposta per l'expressió escrita en les seues diferents formes, una aposta per la literatura com a manifestació artística, com a element de comunicació, de transmissió de coneixements i de sentiments, en definitiva, com un instrument que ens permet viure en llibertat. Avui ens retrobem amb els guanyadors dels certàmens de 2009 i 2010 per a donar el següent pas d'una aventura creativa, la publicació de les seues obres i la presentació dels llibres ja editats, de manera que així culmina el procés d'un àrdum treball individual i comença un altre més universal, la transmissió d'un bé particular, el dels autors a la col·lectivitat, de l'autor al lector, de manera que amb la participació activa d'aquest es tanca aquest cercle creatiu. Rafael, Jordi, Mari Carmen i Francesc, els destinataris de les vostres obres, entre els quals em trobe, no és casualitat, un parèntesi que estic ahí, el donarem fa 2 o 3 dies i vaig aprofitar el temps que tinguera per a veure què podia dir-vos. Per tant, entre els quals, com trobe, que ho dic, agraïm el regal que ens oferiu amb el vostre treball, amb el vostre esforç per incrementar el nostre patrimoni literari i, sobretot, agraïm el fet de fer-nos partícips d'aquest món interior que heu volgut compartir amb tots els lectors. Els 4 esteu aportant un important impuls a les lletres valencianes. A partir d'aquest moment, les vostres obres han adquirit aquest halo d'immortalitat que garanteix la prolongació del valencià com a llengua de cultura, una llengua que vosaltres heu enriquit amb imaginació i creativitat. A Puçol celebrem aquest moment el mes del paper valencià. Una proposta que, si bé pot ser interpretada com simbòlica, és en realitat, o per almenys nosaltres així no ho volem, insistir, és en realitat una mena de reivindicació, un intent d'aconseguir no només la normalització lingüística a tots els nivells, sinó la consecució d'un veritable, que jo he denominat, bilingüisme actiu, sense discriminació de cap tipus, entenent que la riquesa dels valencians es troba en la capacitat d'expressió en 2 llengües i en l'orgull de tindre una sella d'identitat pròpia. Així doncs, lluitem des de les institucions i a peu de carrer per estendre aquest bé cultural comú. Els 4 llibres que avui presentem aporten una bona dosi d'esforç i treball continuat. No resulta gens fàcil arribar a aquest punt. Mari Carmen ho ha aconseguit amb un poemari carregat de sensacions i suggeriments de tot tipus. I anem a permetre, no en la qualitat dels seus autors, però sí en la meva modèstia, un xicotet retall d'un poema que suposa la fusió amb la natura. Tinc una illa d'esquena al món, on m'arrupics pell i aigua, dits, braços, el cos encadenat, a l'arbre que desitja i encobreix. Francesc es trasllada al món del sentiment amorós, amb un llibre composat per poemes que s'entrellacen per a contar una història, una espècie de poema narratiu magistralment concebut on l'amor i el desig cobren una dimensió poètica veritablement suggeridora. Diu, per tu fou possible que a la duresa del dia li vinguera, com a naixement, una refrescant pluja d'or a la ponentat d'erc del real. Però ara, acatant les lleis de l'Olimp, devores la infantada bellesa al ritme de les pausades passes d'una pavana de despertador. En una altra línia, Rafael ens proposa 6 relats curts de ciència-ficció i ens trasllada a altres planetes, un món de fantasia on els colors adquireixen un protagonisme extraordinari carregat d'originalitat. I per últim, Jordi ens fa gaudir de l'humor tan necessari en les nostres vides. El seu món animal és un univers on les bèsties i els homes conviuen, pot ser un trasllat de la societat en si mateixa. En definitiva, 4 autors, 4 obres diferents, però plantejades amb un objectiu comú: enriquir la nostra llengua i aportar a la cultura valenciana una injecció d'ingeni i creativitat. I ja per acabar, em dirigís al públic lector. Gaudiu d'esta proposta literària i de la llengua de tots els valencians. Gràcies per participar en esta velada i molta sort als autors.